L'Escola de Salut Pública recupera la presencialitat després d'una convocatòria 2020 completament virtual. Ho fa amb un programa reduït i aforaments limitats. Durant 10 dies, les aules del Llatzeret acolliran 5 trobades i 6 cursos presencials. Entre els que han començat a Can Matí, a aquest, on s'analitza de quina manera la situació d'emergència secundària a la pandèmia ha trastocat el panorama de l'acció comunitària en salut, un dels col·lectius que més ha patit, el de la gent que es troba en situació d'exclusió. Persones que estan en situació més precària a nivell laboral, més precària a nivell relacional, más aislada y más sola, lo ha sufrido mucho más, ¿no? Y lo sigue sufriendo. El trabajo de reconexión y de reconstrucción de lazos y de alianzas con estas personas es algo que nos toca recomenzar ahora. Tot i no ser monogràfic, el programa de salut continua molt centrat en els reptes que caldrà abordar en la postpandèmia. La pandèmia té que seguir tinguent un paper principal, no? Jo diria que totes les activitats que se fan, inclús aquelles que no són directament tractant un tema de Covid-19, han tingut que canviar el plantejament arrel de la Covid-19. Entre els assistents a la inauguració de Can Matí, el ministre de Salut d'Andorra. A banda de l'interès en l'escola, la presència del representant del gabinet andorrà a l'illa té un objectiu: l'assessorament de Menorca de cara a la futura declaració del Principat d'Andorra com a reserva mundial de la biosfera. Per nosaltres el nostre model és Menorca, reserva de la biosfera. De fet, en aquest procés ens està acompanyant Menorca com assessorant quins són els passos. A banda de les activitats obertes al públic, l'escola promou per a l'octubre una trobada d'experts amb l'objectiu d'elaborar el document que ha de servir de base per definir com s'han de contemplar les patents en el futur Tractat Internacional de Preparació de Pandèmies.